Terraplanista. Ei, la Terra és plana i ho saps. Superdotat i ignorant. No. Les agències espacials del món estan conspirant per enganyar-nos amb fotos falses. Retoc Photoshop a tot. Hollywood conspira amb pel·lícules per ocultar que la Terra és plana. Paranoia sense fi. No. Cal qüestionar-se absolutament tot. No gaudeixi de la vida. Si puges amb un coet, pots demostrar que la Terra és plana. Astronauta de pacotilla. No. Si la Terra és rodona, per què els avions aterren sense estavellar-se? Es mareja quan puja un avió. La Terra és un disc pla centrat al pol nord i delimitat el seu perímetre per una paret de gel. Molta ficció i poca ciència. Si els teus ulls no ho poden veure, és mentida. Ceguera neuronal. Terraplanista.